Bon dia, vilatanes i vilatans. Quin goig veure aquesta activitat artística pels carrers de la nostra vila aquest cap de setmana. Hem inaugurat la primera de moltes mostres artístiques al carrer que vindran. Durarà fins al 30 de juny i l'eix comercial s'ha convertit en un gran aparador d'art, en racons, botigues i baixos de locals. Un conjunt de propostes que sorgeixen amb l'objectiu de promoure el nucli històric de la nostra vila i per animar a conèixer, descobrir i gaudir de l'art. El Centre d'Art Singular Cal Santa Creu, l'Escola d'Arts d'Ondara de Targa, la FEDAC Guissona, l'INS Guissona, l'Escola de Música, la Júlia Sangés, l'artista d'Ucraïna Miroslava Ingesca i en Quim Moya exposaran les seves obres i realitzaran activitats en diferents espais. Agraïm la col·laboració de la pastisseria Cal Santa i de l'aula selecta de Cal Mercader. Sabíeu que en la 8a edició del concurs de pintura ràpida Josep Maria, Grau i Pujol hi han participat uns 30 artistes entre les dues modalitats, la general i la d'art singular, i que les obres guanyadores són les que tinc al meu costat? Felicitats a l'Antonio Mariscal, a Joan Carles Pérez i a l'Helena Rodríguez. Recordar-vos que aquestes obres estaran exposades en els diferents comerços de la vila de Guissona. En diferents fotografies us presentem la situació general que tenim pel que fa a les persones refugiades i, com sabeu, per a qualsevol dubte o proposta sobre aquest tema podeu adreçar-vos al correu electrònic voluntariatajuntament@guissona.cat o bé al telèfon 602 22 68 81. Aquests darrers anys, la maleïda pandèmia no ha fet possible celebrar la festa a la gent gran. Però aquest dissabte, 18 de juny, ja hi tornem al pavelló 1 d'octubre amb moltes ganes de retrobar-nos i gaudir de la companyonia de tots nosaltres. Aquest mateix dia, a les 16 hores, presentarem el documental anomenat Guissona, els orígens d'un poble, que descriu les vivències personals de veïns i veïnes de Guissona i que enforteix la nostra memòria històrica. Acabarem la jornada amb un magnífic ball. Podeu fer la inscripció a l'Ajuntament fins al 16 de juny pel preu d'un euro. Vinga, que l'amanida, la paella i el flam ens espera amb alguna altra sorpresa. Guissona creix i com a equip de govern treballem per una mobilitat segura i sostenible a Guissona. Aquesta setmana hem tancat uns acords amb dues famílies per establir noves zones d'aparcament en els Ravals. Una primera zona serà al carrer Pere Castelló, tocant a la plaça del Triangle, ja que al carrer Les Eres, actual zona d'aparcament municipal, començarà la construcció dels 21 habitatges per part de Guissona Habitat. I l'altra zona, a l'11 de setembre, al costat de la biblioteca, una zona que també comunica amb el parc arqueològic. Tot farà que Guissona guanyi 35 noves places d'aparcament al voltant del casc antic. Agraïm a les dues famílies la seva disposició i també per ser sensibles a les necessitats de creixement de la nostra vila. Tal com us vam comentar, el curs vinent tindrem Escola d'Adults a Guissona, un pas important per l'autonomia en diferents serveis bàsics, un d'ells la formació. Informa't a l'Ajuntament de dilluns a divendres de les 12 a les 2 del migdia. I ara, aquí tens el vídeo. El passat dimecres vam tenir la reunió de Consell de Comerç amb l'objectiu d'anar desplegant el Pla Estratègic 22-25. La promoció del comerç singular, l'obertura de baixos comercials, la comunicació del comerç i les activitats comercials que es desenvoluparan aquest estiu van ser els temes de treball. Però el que és més important és veure que el nostre comerç i la nostra restauració tenen ganes d'empènyer i ganes de donar força a la nostra vila. A Guissona, fem poble. Un any més, pel bon treball que realitzem, la Fundació Barça ha escollit Guissona per desenvolupar novament les activitats del projecte L'Espai Barça Activa't,
un espai que contribueix amb la millora de la igualtat d'oportunitats entre els joves de 12 a 18 anys, des de l'activitat física i que utilitza la metodologia Fundació Barça. Aquest projecte té el suport de la Diputació de Lleida i es realitza a les instal·lacions esportives de la nostra vila. Ja sabeu que m'agrada acomiadar-me amb algun recordatori. Aquest dimecres 15 de juny, de les 6 a les 8 de la tarda, està activat el servei de donació de sang a la sala de plens de l'Ajuntament. T'hi esperem. Res més, avui ens acomiadem amb dos artistassos, l'Agnès Pla i en Quim Moya, en aquest mes de l'art al carrer. Un gust compartir l'art amb en Quim Moya. Salut i família!